He demanat al meu home un procés de seducció. Després de 30 anys plegats ho he trobat coherent. Possiblement també engrescador. Tal vegada els homes de Pure Goy, Pirgi per als menys puristes, no provin aquesta decisió meva d'una dona forta i valenta, d'una ceramista i bruixa bona. No pas com les de Macbeth. Feu la paraula aguda. Feu la tònica a la darrera síl·laba. Macbeth. Jo, a aquesta gent portuària que no ha tingut mai gaire por a les onades decidides i ferotges, enceses pels moments agres, els diria: homes, no sigueu obtusos, no sigueu esteticistes, accepteu la benedicció que constitueix un canvi. O el problema és el fet que qui fa la proposta és una dona. What I am looking for. Què estic buscant? Estic només buscant d'estar amb tu, que cantaran els U2 el 1987 de Joshua Tree. No sé si tu ets tu, te faré. Only to be with you. Only to be with you. Estic contenta. Sóc una Sayanti radiant. Sóc una bruixa bona. Els temps corren, transcorren. Obro molt bé els ulls i veig com a Egipte hi regna la dinastia 29, concretament el faraó Acoris, posterior a Samutis, anterior a Neferites II. Obro molt bé els ulls i veig com a Estagira neix Aristòtil. Obro molt bé els ulls i veig com a Atenes neix l'orador Demòstenes. Obro molt bé els ulls i veig com a la terrible Roma hi ha Corneli, Puplícola, Camil, Rufo, Cras i Capitolí. El grec Alexandre Magne, rei de Macedònia, fill de la princesa Olímpia, d'Epir, d'aquí a 28 anys naixerà, destruirà l'imperi persa, conquerirà Egipte, Palestina i part de l'Índia. Aquesta és l'eufòria sàvia que m'ha sortit avui de les entranyes en una pausa d'amor, d'aquest amor que em té encabritada, enrampada i foragitada. Som més llestes, més entenimentades, més pràctiques, més generoses que un home. Se'ns ha deixat a casa amb l'excusa de l'alletament, de la feblesa muscular i de la inferioritat intel·lectual. Purament estat per reduir la nostra esfera de poder i per decréixer el nostre àmbit d'expressió en tots els camps.